L'incendi del Coll de l'Alba al terme municipal de Tortosa ha afectat provisionalment ja una superfície de 15 hectàrees, segons han informat els agents rurals. Els bombers han destinat 2 helicòpters bombarders, 2 avionetes de vigilància i atac, així com 21 dotacions terrestres per extingir-lo. El foc s'ha declarat cap a les 10 i quart del matí al barranc del Racó de l'Ermità, en una zona amb massa forestal i envoltada per camps de conreu erms. La prioritat dels equips d'extinció és atacar el flanc dret, una zona de difícil accés al fons del barranc. Afecta tant zona boscosa com a camps erms. S'han aturat els aerogeneradors que estan a la cresta del Coll de l'Alba. El cos de bombers està treballant en una prioritat cap al flanc dret que afecta el fons del barranc. És una zona de difícil accés, tant per a eines manuals. Per tant, hem desplegat mitjans aèris. Avui, ara estem treballant en 21 dotacions terrestres. Sabem que hi ha té un potencial de 100 hectàrees.